Hari Om Tat Sat. El meu nom és Antoni Grau. La meva missió actual és transmetre el ioga a nivell d'instrucció i a nivell de formació. Et vull presentar la formació de ioga integral, una formació que té diverses claus. Una de les primeres claus és exercir d'instructor de ioga integral. La formació va dirigida perquè tu tinguis les eines i despleguis la teva capacitat de transmetre el ioga des d'aquesta visió integral. Acompanyant aquesta visió hi ha la de creixement personal interior. El ioga és el que ara diríem un camí de creixement personal, un camí de creixement interior que el ser humà va posar, el mateix ser humà a disposició de tots els humans, doncs ja farà més de 3 mil·lennis. La formació també és un espai personal, un espai que et permet conrear moments per tu, amb el que en diem la presència continuada, la consciència continuada, l'estar, l'ara i aquí. Aquesta formació també et permet conèixer les profunditats del ioga i d'aquest camí interior de creixement personal, així com aquest camí de transmissió. La formació es caracteritza per un ioga de qualitat. Què significa? Doncs que hi ha una connexió plena entre la pràctica, l'actitud, la consciència i la tradició, via desplegar la teva humanitat, la teva sensibilitat, la teva saviesa.